El Josep Maria Tòfoli, fent aquell article, va explicar-nos que a Tiana hi havia hagut fins a 5 fàbriques tèxtils. I tant, però no hi era era les seques, però només hi havia dues amb telers automàtics. Bé, amb telers de ferro. Les altres eren qüestió de telers de mà de fusta. La fàbrica de Can Costa i Massana i l'altra era de la Riera, a la de Riera, que ara l'Arnau. Sí, l'Arnau era... Cal Isidre? Isidre, sí. Sí? Sí. Aquest se'n recorda. Llavors... La meva germana era nuadora i l'altra germana era teixidora. l'Antonieta. Què vol dir, Que havia treballat que passava amb fils d'un... Però un segon. Què vol dir ser Jo havia nuadora? treballat amb sa germana, em feia una il·lusió quan em deien tu amb l'Antonieta, perquè passàvem tota la tarda sentadetes, passant fils per un forat, i m'explicava totes les pel·lícules que havia vist. Ara no ho he entès. Ser nuadora vol dir passar fils? Sí, passar fil per un forat, em deien nuadora, per fer la trama. Bueno, digues. No, perquè l'Antonieta era el que feia diguéssim, els... Nuadora? La trama. No, el que pujava i baixava, com que deia, carai. I tu llavors es passaves els fils per la pinta aquella, que ella tu els anaves donant i ella els anava passant. Ara, era fer això, però l'Antonieta era nuadora, perquè si l'havies vista, allò d'una màquina, Sí, i el que jo explico això, que quan en Feliu ens deia avui vés amb l'Antonieta, que a mi em feia il·lusió perquè estàvem tot el dematí o tota la tarda sentades i que m'explicava totes les seves pel·lícules i anàvem treballant totes dues, però que m'explicava moltes coses. Quin era l'objectiu de ser nuadora? Era per filar el fil o... Per allà hem de passar els fils que després es posa la trama, una puja i l'altra baixa i la llançadora travessa la... És com si filéssiu els fils, no? No. Què preguntes? No, la ignorància meva és molt gran, i no em queda clar quina és la funció, o sigui, què vol dir ser nuadora. És a dir, tu tens el fil amb un rodet? No. Escolta, la nuadora, ara arribaven i arribava un teler i s'acabava el teler. S'acabava, la peça del teler s'acabava. Llavors nosaltres anàvem a darrere i tallàvem els fils darrere i trèiem els plegadors, sense tocar les creus. I llavors baixàvem, de dalt baixàvem la peça que havíem de posar darrere i llavors la meva germana agafava un fil d'aquí i un fil del teler i el nuava. Un fil d'aquí i un fil d'aquí, però... Ràpida, I tu també treballaves? Sí, 25 anys jo. I quina era la teva feina allà? Teixidora. Ella feia anar els telers. Jo havia teixit, sí. Li preguntava a la Neus que feien xivar els telers. Sí, i tant. Mare meva, teníem que parlar a vegades amb signes. Amb signes? Sí, el que més ens agradava era de dir quina hora és per plegar. I l'encarregat. I a la fàbrica, quanta gent hi va arribar a treballar? Home, hi havia 122 telers. 122 telers. Home, són 45 anys, se'n recorden més. 122 telers. Ara, sé que hi havia 122 telers. Això sí que ho sé. I per què ho saps? Home, perquè tots els telers tenien un número. Marisol, i tu què feies a la fàbrica? Jo bitlles, aquí, primer a baix, que eren més antigues, eren d'una altra manera i després van posar aquesta màquina que era enorme, com 3 vegades aquest menjador de llarg, i eren unes bitlles grosses així, i havies d'anar vigilant. Llavors, a la fàbrica hi havia l'encarregat de la burra, les nuadores, les que repassaven les peces, les teixidores, les billaires,
que era la presó de Villena. Quan entraven, el primer que feien, anaven a les villes a fer villes, i quan feia un parell d'anys que estaven allà, que els donaven el taler, i els feien, si havien de Nadal, o si no feien. Ah, sí? Sí. Què dius això? En Jesús, que era tremendo. Ui, era tremendo. Qui era Jesús? El meu home. Ah. El que després va ser el meu home. Sí, però el teu fill també s'hi semblava molt. Sí. I de què treballava en Jesús? Bueno, com tu. Sí, ajudant de tot. Teixidor, Sí, de tot. eres ajudant de teixidor, contramestre, i ho havies de fer tot, perquè com que quedaves moltes vegades, quan els contramestres plegaven a l'hora, i llavors quedava 2 o 3 hores ajudar les dones si necessitaven. Netejar. Netejar. Sí, s'ajudava tothom, això és veritat,